Gràcies. Gràcies, amics. Això s'està passant. Gràcies per aquests aplaudiments que tornen a ser de llauna per culpa de les restriccions derivades del coronavirus. Aquests aplaudiments eren nostres o els hem agafat d'un altre programa? Que jo ja... No ho sé. A mi els aplaudiments se'n barregen tots. És com el reggaeton, saps? No, no. Tot sempre em sona igual. Ai, ai. Ja no. Això de tenir un maluc de titani... Sí, no t'ho recomano. No va bé, no va bé. Ha sigut només un d'allò i ja està l'estrabada, eh? No acabem, eh? Aquesta setmana no acabem. Ai, senyor. És el primer cap de setmana en tancament municipal. Ha estat bastant mogudet, eh? Suposo que heu vist les imatges, especialment la dels nanos que saltaven al Decathlon. Això, tothom anava ple. Hi ha hagut bastants incidents. Sí, però tu... El caos... Tu, la Barcelona de Colau, convertido en Sodoma i Gomorra. Ja esteu tots els capitalistes de dretes mirant la part negativa. Jo m'he comprat una bici nova per Wallapop a meitat de preu. Posava 3 hores d'uso. És que només ens fixem en l'Urlet i jo ja puc fer esport ara. Perquè és el bo del capitalisme. Hi ha sempre una transacció entre el bé i el mal. En fi, d'això en parlarem després, perquè ara ens volem centrar en el gran tema de la setmana, que són les eleccions presidencials als Estats Units. Hi ha molta expectació en aquesta cursa presidencial entre Donald Trump i Joe Biden. He dit cursa, però és en sentit metafòric, eh? Perquè Trump i Biden sumen 150 anys. De veritat, eh? Són 77 i 74. O sigui que, quan parlem de cursa, més aviat volem dir volteta pel barri presidencial. Sí, senyor. I que no sigui en camilla, aquesta cursa, eh? Espera, la nit pot ser llarga i emocionant. A veure què passa a la nit. Molt. Però vols dir que podem parlar de les eleccions des d'aquí? Tots els periodistes, de debò, van a Nova York per respirar l'ambient que s'hi viu. Sí, ja, però... I nosaltres aquí, a Sant Joan d'Espí. Mira, ho sento. No vull que em passi com a l'Ostrell. Eh? Que ha fotut el camp i què ha passat? Doncs el que havia de passar, que el plató de planta baixa l'han ocupat. Però vols dir que... Són mals buscats, m'entens? No te'n vagis a Nova York i no t'ocuparan el pis. Ai, el plató. Però vols dir que l'han ocupat? Sí. Potser només han convidat els stay-homes i la cosa s'ha anat demanant. No, perquè no són només ocupes. Si no, no hi hauria també les càmeres d'Espejo Público. M'entens? Que estan pendents de qualsevol ocupació que hi hagi. A més, que això és imperialisme informatiu, eh? Jo no estic fart de tuits de famosos yanquis dient-me que voti. Que voti aquí. Canvio jo tuits amb els mítings de la Laura Borràs, Lady Gaga... Hauries de fer-ho, a veure quina cara posa. Sí, sí. Enviar-li privats. Doncs, perdona, però jo, com a ciutadà del món lliure, vull saber qui governarà l'imperi els pròxims 4 anys. La qüestió és, governi qui governi, les coses canvien molt, són tan diferents com sembla el demòcrata Biden i el republicà Trump. Anem a descobrir-ho analitzant els seus discursos. Som-hi! Ei! Benvinguts! Benvinguts al concurs. Frase de Biden o frase de Trump? Els concursants d'avui són Jair Domínguez, de Vilafant. Gràcies! Tot i que per la quantitat d'armes... Exacte. Per la quantitat d'armes que porta, podria ser de Waco, Texas. Efectivament, efectivament. Volem legal, tot legal. Hem vingut a jugar, a legalitzar la marihuana. No, la legal. En Magí davant seu és un gran amant de la cultura americana, sobretot la cultura culinària. Make America fat again. Exactament. Qui té... Perdona? Què? Magí, que et diuen que tens alguna cosa al bigoti. Ja està, val. M'ho ha dit el tram. El concurs és molt senzill. Jo us direu una frase i vosaltres m'haureu de dir si l'ha dit el president Trump o l'aspirant demòcrata Joe Biden. Per tant, preparats, poseu les mans a punt sobre el pulsador per... Què? Trump! No. És una... La frase. No, he dit que poseu les mans sobre la cosa aquesta. Poseu les mans a punt? Sí. Sobre la cosa... És Trump! Que és el que fa amb les mans. Poseu les mans
a les... No, no era una frase de Trump, era una frase meva. T'estàs equivocant. Encara no havia començat el concurs. Perdoneu. A veure, la primera frase, aquesta sí, és la següent. Hi ha gent creuant la frontera amb tones de productes per fer des de metamfetamina a cocaïna o heroïna i tot passa pel Mèxic més corrupte. Atenció, ha pulsat. Qui està pulsant? Qui està pulsant? Ho trencaràs. Jair, vinga. Fàcil, frontera, Mèxic, drogues, ha de ser Trump. Però és tan evident que segur que no és de Trump. O vols que pensem que és tan evident que segur que no és Trump i que en realitat és de Trump. Per tant, jo dic Trump. Error, error. I deixa d'apuntar-me amb aquest trasto. La frase era de Biden. Eh? La va dir el 2006. Veus? To stop tons of drugs from Mexico. Pensava que seria un concurs fàcil, eh? Però res és el que sembla, especialment a la política americana. I les fronteres entre esquerra i dreta, suposant que hi hagi esquerra allà, són difuses. Següent frase. És aquesta. Us prometo que el president té una gran porra. Magí. Sí, aviam. Trump, d'entrada, no té pinta de calçar massa gran. Jo imagino la de llonces de Trump com... Per què t'imagines la de llonces de Trump? Bueno, perquè ara m'ha vingut al cap i jo diria que és com un panellet de cirera, saps què és? Ai! Sí, que és com petit i amb la punta així vermella. No, no, prou, Magí, quin fàstic. Va, de qui és la frase? Jo crec que és la típica fake news de Trump. Error! Error, senyors! També és de Joe Biden, ho va dir el 2012, en referència a les negociacions amb Iran, i es referia a Obama, que segons Biden tenia una gran porra. Però què? Què li passa a Biden? O sigui, aquesta és l'alternativa a Trump? Una trauma blanc i gran que no fa més que pensar en genitals de negres? No, era... A veure una cosa. Què? Estava parlant de a Big Stick. Ah. És una porra metafòrica. Es referia que Obama podia negociar amb mà dura. D'acord? Em quedo molt més tranquil. I amb mà dura anem a la última frase, eh? Com he lligat conceptes. Vinga. Els meus anticossos lluiten contra els maleïts virus xinesos fins a derrotar-los. Qui ho va dir? Magí, deixar de consumir mentre jugues. Trump! Aquesta frase, que sona fatal. Sí. És horrible. Trump? Trump, no. Rebot, Jair? Qui? No, home, no veus que tota l'estona estan enganyant-nos? És de Biden, frase de Biden, home. Error, tampoc. La frase era d'Ortega Smith. Oh! Heu perdut tots dos. No, ni parlar-ne, si no guanyo jo, això es convertirà en un bany de sang. Oh. Doni'm el premi. Trump, és de Trump aquesta frase. Sí, senyor. És el que dirà si perd les eleccions. Exactament, atenció al bany de sang que pot venir si guanya Biden. És correcte, guanya en Magí, vés-te'n a la porra, a Jair, i comencem abans que em matin. Moltes gràcies. Deixa de mancar. El tema és que en Magí s'endú dos hamburguesos. O sigui, és molt gros, perquè estaven fredes. I ja no existeixen. Ja no estan en aquest món, ja no estan entre nosaltres. Són ex-hamburgueses. Bé, avui és dilluns, dia 2 de novembre. És el dia en què encara cuegen els aldarulls d'aquest cap de setmana a moltes ciutats de l'Estat i ningú no es posa d'acord en qui hi ha al darrere. No hay un perfil definido, ¿eh? Los hay negacionistas, víctimas de cierre de negocios, neonazis y también radicales de izquierdas. Si hay la extrema dreta, si hay la extrema esquerra, si hay movimientos de características anarquistas y después de gente que por ahí simplemente se apuntan en el festival. Los agentes han identificado a varios radicales, algunos de ellos relacionados con grupos violentos del mundo del fútbol. O sigui que poden ser negacionistes, d'extrema dreta, d'extrema esquerra, hooligans, afectats. Costa molt saber qui són els manifestants. I no ho entenc. Amb el tsunami democràtic va ser molt fàcil. Tots eren terroristes. Coi! I els hooligans del futbol també han protestat, diuen. Però si la Lliga no s'ha suspès, de què s'han de queixar? Que de què s'han de queixar? De què? Que de què s'han de queixar? De què demano? De la cagada de Neto dissabte.
M'entens? Quan la vaig veure, jo també vaig tenir ganes de cremar un contenidor davant de la casa d'en Neto. Tard! Ja ho vaig fer jo dissabte. Va ser una cagada del qual parlarem després, perquè en Magí, com sabeu, avui parlarà d'esports. Bé, tots els partits han aprofitat per acusar-se mútuament dels aldarulls. Podemos, PP i Ciutadans culpen a Vox de fomentar els incidents. En canvi, Vox, si bé s'atribueix al malestar, diu que els aldarulls són cosa de l'extrema dreta, ho ha dit Santiago Abascal. Perdó, de l'extrema esquerra, efectivament. Potser si sentim un dels lemes que es van cridar a les manifestacions, tindrem més pistes de qui eren. Ni derecha ni de izquierdas, todos a la mierda, han dicho. Ni de derechas ni de izquierdas, todos a la mierda. La rima és impecable, eh? Assonant, però impecable. A l'alçada de la protesta. Jo crec que fa tuf d'extrema dreta. Jo crec que és dels creadors de ni masclisme, ni feminisme, igualtat. Que és pitjor encara, perquè ni de sol rima. No, no, ni això tenia. A veure, ni de derechas ni de izquierdas és el que sempre deia Ciutadans, no? Sabem què ha fet Carrizosa aquest cap de setmana? Pot ser que tingui un patinet elèctric nou del Decathlon? Jo crec que en Carrizosa aquest cap de setmana no estava per orgues perquè ha tingut males notícies. Hem llegit que hi ha hagut una baixa massiva de ciutadans, de militants de Ciutadans, més de la meitat dels afiliats, entre els quals, per sort, sí, a Catalunya no els ha marxat cap alcalde. Ah. És un consol. Sí, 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 però a veure, Toni, si els que protesten no són d'esquerres, ni de dretes, ni de ciutadans, llavors què són? Si us plau, que m'estic posant molt nerviós! Calma. Qui és? Calma, calma, calma. Tranquil, potser aquestes imatges dels aldarulls de Madrid t'aclareixen una mica més el tema. Mira que estan cantant. Y hay que defenderla. Ah. Esta es nuestra tierra y hay que defenderla. Sí, esta es nuestra tierra y hay que defenderla. O com ells ho pronuncien... Clar, per la mascareta, perquè tots portaven mascareta, segur. Sí. A priori, no sembla gent que protesti pels horaris massa estrictes de les biblioteques. Jo crec que això es podria descartar. Però, en fi, aquí a Barcelona també va haver-hi protestes que van acabar amb saquejos. Hubo uno que robó una bicicleta, perdona, en una tienda de deportes de Barcelona, y luego la ha puesto en Wallapop, y entonces la policía le ha pillado. Com, que la policía entra a Wallapop? Espera un moment, Toni, que he d'esborrar unes coses. Per cert, t'interessen uns dragons de Komodo? En tinc 15. Dragons de Komodo? No, ja vaig passar per això, Jair, recorda-t'ho. Me'n vaig endur un, però es va menjar el chihuahua de la meva dona i encara no em parla des d'aleshores, per tant, potser en un altre moment, no et diré que no. Dins del caos, a Barcelona també es van viure moments entranyables, com el d'aquest senyor, de forma absolutament estoica, tocant el piano amb un contenidor cremant al darrere seu. És una imatge com molt metafòrica, no? És com em sento jo mateix fent acudits en aquest 2020. Sí, sí, sí. Mira, és la versió urbana de l'orquestra del Titanic. Sí. Mira, encara té sort que no li agafés el piano un nano d'aquells i el vengués a Wallapop, eh? Sí, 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 sí. En fi, dues setmanes després del tancament de bars i restaurants, sembla que ha començat a baixar el nombre de contagis i el risc de rebrot a Catalunya. Doncs ja està, no? Toni, fem-nos un petó amb llengua! Ja s'ha acabat, home! Què dius, boig? Calma't! No, no, no m'obliguis a triar... Tu t'ho perds, eh? No m'obliguis a triar. Tu t'ho perds, eh? Ja poden obrir els bars, la gent pot tornar al Montseny, el Barça pot tornar a jugar bé. No, jo crec que és massa aviat, per això. De debò, és massa aviat, perquè hi ha gent que encara ho veu negre. Això és el que va dir ahir el doctor Rafael Bengoa, exdirectiu de l'OMS. El verano lo que ha sido es una especie de espejismo de normalidad. Ahora es necesario ir tomando decisiones cada vez más severas. Probablemente dentro de una o dos semanas, al ver que esto no está funcionando, ya vamos a un confinamiento tipo marzo-abril. Altre cop tornem al març. No. No pot ser, ja no ens hi caben més manualitats dels nens, que vam acabar fent una maqueta de Sant Pere de Rodes amb macarrons, però a escala 1-1. Oh, però que maca. Sí, però no es pot viure aquí dintre. El problema del romànic era el tema de la
confortabilitat, sí, no? Sí, sí, exacte. Per la resta, preciós. La gent preciós, tot. Tampoc ens pot sorprendre que hi hagi, diguem-ne, pronòstics pessimistes. Penseu que a França, a Bèlgica, a Alemanya, Àustria, República Txeca, Itàlia, Irlanda han decretat confinaments més restrictius que els d'aquí, i el Regne Unit i Portugal han imposat un confinament domiciliari, tot i que la incidència del virus és molt menor al que té Espanya. I Andorra, tothom tancat a Caldea, no? Fins a nova ordre. Imagina com ha d'estar l'aigua d'aquella piscina, que deu semblar salmorejo. Oh, quin fàstic. Quin fàstic, per favor. En fi, des del govern espanyol, el ministre Illa sembla confiat en que no arribarem al confinament total. No, rotundament no. Ara no ho preveiem. Ara no, ni estem treballant ni ho preveiem. Aquest és dels meus, eh? Ni treballar ni preveure. Està bé. Illa, Illa, Illa! Illa, maravilla! Alegria, home! No, ni treballar ni preveure és una mica la recepta del ministre Illa i de molts polítics del RAM. Quedem-nos, però, amb una previsió optimista, segons diu una de les principals fabricants de vacunes. A la primavera ens estarem vacunant i a l'estiu estarem gairebé en normalitat. Sí. Això és el que hem llegit a La Vanguardia avui. Això seria una molt bona notícia per tothom. Però no sé si també per tu, Magí. Bona nit, Magí, com estàs? Bona nit. Gràcies, companys. No, per mi no, perquè a mi em fan pànic les agulles. Encara que et curin, sí. És superior a tu, eh? Sí, jo si us voleu vacunar tots, menys jo estic bé, eh? Val, molt bé. Doncs parlem d'esport, si et sembla, que faràs menys el ridícul. Val. Vinga. No creguis, És veritat, sempre em sorprens. Magí, el Barça no acaba d'arrencar, eh? Amb això coincidirem tots. Des d'abans va empatar contra l'Alavés i ara ja no hi ha en Bartomeu per culpar-lo de tot. No, és així, marcador igualat, tot i la norma diferència de pressupost que hi ha entre els dos equips, perquè no, el poderós Alavés només va aconseguir un pírric empat contra un humil Barça, al final. El Barça humil? Que fas broma, o què? No, home, no. Et recordo que el Barça té 190 milions d'euros de pèrdues. Per tant, l'Alavés va abusar d'un equip petit com el Barça. Ah! Què significa això? Que l'equip gran de la ciutat ara és l'Espanyol? Despectivament! Despectivament. És un altre gir inesperat d'aquest 2020, eh? Tens dubte? Que sembla escrit per un ximpanzé picant les tecles d'una màquina d'escriure posat de l'ECD. Però, per un moment, parlem de futbol. Fem una mica d'anàlisi. Les claus del partit per tu quines són? Aviam, tothom coincideix en que el Barça va jugar molt malament la primera part, però molt bé la segona. D'acord? I com que m'ho demanes tu, doncs he fet una anàlisi tàctica. Comparem alineacions. A veure. Entre primera i segona part. Uh-huh. Aquí les tenim. Aquí les tenim. Noteu alguna diferència d'entrada? No ho sé. Bueno, a la segona part van entrar-hi Pedri, Trincao i Pjanic, no? Sí, però això és superficial, Toni. Clar. Amb el moll de l'os. Ho entenc. Fixeu-vos-hi bé, eh? A la primera part hi havia dos jugadors amb el nom acabat amb la lletra I, i a la segona part hi havia tres. Què vol dir això? Que quan més jugadors acabats amb la lletra I té el Barça al camp, millor juga. Però això és l'anàlisi més superpatillera que he sentit en dècades. No, perdona, eh? Patillera és la teoria de cordes. Això és ciència, el que estem fent aquí, d'acord? Però jo t'he demanat una anàlisi tàctica, no ortogràfica, m'entens? No. Aviam, si vols, podem analitzar tàcticament què falla. Va? Podem mirar xifres, mapes de calor, estadístiques... Podem fer informes dels errors de planificació esportiva dels últims anys. Sí. O podem apostar per la teoria de la I, i dels jugadors que acaben amb la lletra I, i fer una alineació de jugadors amb la I. Què preferiu? Estadístiques de merda o la I? La I! Teoria de la I! Volem teoria de la I! Ai, per favor, la teoria de la I. O el públic, què preferiu? No, si no hi ha públic. Si voleu que fem la I, quedeu-vos en silenci uns segons. El públic és sobirà, al final. A veure una cosa. El públic és sobirà. Sí, sí. Per tant, endavant amb l'11 ideal del Futbol Club Barceloni.
O sigui, pretens convèncer-me de que els jugadors acabats en vi són, fan que el Barça sigui millor? No t'haig de convèncer, la realitat s'encarrega d'això, Toni. jugadors del Barça acabats amb la lletra I. A la porteria, Sadurní. Per favor. Qui no recorda Sadurní? Jo, per exemple, no el recordo Sadurní. Doncs com que soc més gran que tu, el recordo bé, el tenia en cromo I fins I tot el espero jugar un cop. Mira. Va, anem a la... Era porter amb el Barça de Cruyff, eh? Ah? De jugador. De Cruyff jugador. I persona. Sí, clar. Persona. No seria Cruyff venedor de Frankfurt. M'entens? Vull dir... No. Bueno, va, digues, digues. Va, defensa de 4 amb la I. A l'esquerra, Sergi. Bé. De la lateral del Dintim. Aquell jugador que corria amb els bracets així com un T-Rex. Recordeu o no? Que corria així. Bueno, perquè anava agafant aire I llançant-lo cap endarrere. I per això corria tant. Veus? Això és aerodinàmica. O sigui, que sí, que sí. Fem ciència. Vale. Centrals. Tarzán Migueli. I un tití. No està mal, aquesta parella de centrals. Si un tití recupera el seu millor... T'anava a dir, però si no pot jugar, està lesionat. Que té els genolls com un Hyperman. Però s'està recuperant, s'està recuperant. En canvi, Migueli, amb 68 anys, està en el seu pic de forma. És la millor època. Estic segur que encara juga amb els veterans. I tant, I tant. No? No ho sé, però no estaria. Digue-li que no. Digue-li a Migueli que no. No, jo li dic que no mai a res. Té 9 anys menys que Joe Biden. Per tant, pot jugar. Va, I acabem. Lateral dret, Belletti, l'heroi del París. Sí, senyor. Va marcar un gol després d'entrar substituint l'Oleguer Preses. On para, ara, per cert? L'Oleguer o el Belletti? Belletti no ho sé, però l'Oleguer està cremant contenidors ara mateix a Urquinaona, sol. Segur, segur. Va, anem als centrecampistes amb la I, o centriquimpistis. Un mig del camp de 3, amb Xavi. Indubtable, Xavi. Molt bé, debat aquí. També posaríem a Pedri, que ja hem dit abans que va jugar. En Pedri, t'he de dir que va ser un jugador previsor. M'entens? Perquè ja sabia que això passaria. I llavors ell es deia Pedro, allà a Canàries, I li va dir al seu pare, quiero que me llamen Pedri. I el pare, no, que en la cole et diran de tot. I ell, no, perquè en el Barça quieren jugadores con la I. I Pedri. Ara troba la recompensa. També et dic que va apostar molt fort, perquè si no arriba a ser futbolista, què qui contracta? El doctor Pedri. Per aquest tio Pere. Sí, sí, sí. A la NASA no hi ha Pedris. No, cap. Va, I acabem al mig del camp amb el que jo, personalment, crec que és el millor de tots, però Sineki. La foto està dramatitzada, li hem posat la jugada marca de la casa, que era fumar-se un pit I el descans. Sí, senyor. Prosinecki. Quan jo era jove es deia, és més lleig que Prosinecki en un Twingo. Em recordo que aquesta frase circulava. En fi, va, I a la davantera? Davantera tenim Messi, Ansu Fati... Sí. I... Va. Quini. Quini! En blanc I negre. Per favor. Sí, que té l'inconvenient de que a part de la temporada jugues amb 10, perquè... Potser el segresta. Però hem de confiar en el poder de la I. Home, no ajuda que no estigui viu. Sí. Resta una mica de mobilitat. Això és un hàndicap pels segrestadors. Sí. Possibles. És positiu, perquè resta, baixa les possibilitats de segrestar. De ser segrestat, sí, sí, és la manera. Sí, sí. Escolta, llavors, repassem a l'alineació sencera ràpidament. Magí, alineació. Tenim Sadurní, defensa de 4, Sergi, Migueli, Umtiti, Belletti, mig del camp per Xavi, Pedri, Prosinecki, I a la davantera, Messi, Ansu Fati, I, si pot venir, al final, Quini. M'encanta l'alineació amb la I. Molt bé, molt bé, molt bé. Per favor, hem de reunir aquestes 11 perles en un equip de llegenda. Però falta un entrenador. Sí, també el tinc, Ah, sí? És aquest. Josep Guardioli. Bueno, no acaba amb I, el seu nom. S'hauria de canviar el nom. El que calgui perquè torni Guardiola, per favor. Molt bé, molt bé. M'encanta la teoria. Moltes gràcies, Magí. Són un aplaudiment per ell, efectivament. Són 2:15 de 9. Estan passant més coses al món. Barcelona Energia t'ofereix aquest espai. Què? Que en Jair té patrocinador? I en Magí I jo no? I tu per què somrius? No, perquè m'està bé imaginant. Bueno... El Porgini que hi ha a la porta no es paga sol. No. Felicitats I donem la benvinguda a aquests nous companys de viatge. Què ens portes avui, Jair? Doncs mira, avui comencem parlant de detencions. Detenido en Galícia un hombre con permiso de conducir de la República Errante Menda Lerenda. Una República Errante.
Com la del Puigdemont, vol dir, potser? No ho sé, perquè no sona molt oficial Mendel Herenda. Doncs té carnet i tot, eh? Atenció, aquí el tens. Soberano de la República Errante Mendel Herenda. Soberano, que és el que es devia fotre abans de fer el molt amb el cotxe. Anava a dir. Mig litre. O és república o hi ha un soberano. Vull dir, és bastant incompatible. I el carnet aquest et dona accés a alguna cosa? Et dona punts? Per punts fan un... Caparabo? Fan un 2x1 camises de força. em sembla, eh? És de veritat que és... bueno, el confinament ens porta aquestes coses. Una altra notícia que ens arriba des de la Índia. Un médico pagó 93.000 dòlars per una làmpara de Aladín que supuestamente tenia un genio en su interior. Tots tenim clar que el veritable genio és qui li va vendre la làmpada. Bueno, no li va sortir gaire bé la jugada al metge, no? A més, un metge que, no sé, se li pressuposa certa intel·ligència. Sí, aviam, el pla era perfecte. El primer desig que li anava a demanar eren 93.000 dòlars. Al final no els va aconseguir perquè la làmpada era més falsa que el seu títol de doctor. Esgarrifós. Però aquesta no és l'única confusió que us porto. Un estudiant ha enviat un assaig a la universitat quan s'adona que ho ha fet amb el títol... Treball estúpid sense sentit. Encara que sigui molt descriptiu, no seria la millor manera de vendre la teva feina si vols aprovar el curs. Home, depèn. Perquè si era de filosofia existencialista, li cau un 10 segur, eh? Les seves companyes de pis estaven allà quan se'n van adonar. Ja veureu que no s'ho va prendre amb humor, eh? Ui, oh, Déu! Quina sort tenir amigues així que et graven plorant quan més ho necessites, eh? És el que tothom necessita. Però això, o sigui, és una mala jugada que li han fet les amigues. Vaya males amigues. I quina nota ha tret al final? Ui, aquesta segur que és la típica que surt plorant de l'examen dient m'ha sortit fatal, sí. No havia estudiat res. Sí. I després, quan li dona la nota, efectivament, a un 2. Treball estúpid i sense sentit. I sense sentit. Sí, senyor. Efectivament. Bé, encara no sé quina nota li han posat, però empatitzo amb la reacció. Així vaig estar jo quan vaig veure que els bars tancaven. Escalf. Gràcies, Jair, per aquesta secció estúpida i sense sentit, també. I abans d'anar a fer una pausa per la publicitat, és moment de connectar amb els serveis informatius. A veure com pinta el Telenotícies d'avui. Saludem a Toni Cruanyes. Endavant, Toni. Hola, bona nit. Doncs estem a poques hores del començament de les eleccions presidencials nord-americanes i estem veient com els candidats estan fent els últims mítings amb un avantatge clar del candidat demòcrata Joe Biden a les enquestes, mentre Donald Trump està fent uns últims esforços per intentar capgirar-les. Està insistint que el guanyador s'hauria de saber la mateixa nit sense haver d'esperar el recompte de tot el vot per correu. Serà segurament un dels temes de més polèmica la nit del recompte electoral. I a Catalunya estem pendents. L'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell, i l'exconsellera Dolors Bassa estan pendents de si la justícia el suspèn al tercer grau, tal com ja va passar amb els presos que són a Lledoners, i això ho podríem saber també a les properes hores. Molt bé, doncs descansa, Toni, perquè demà tu ets dels hooligans que, diguem, es quedaran tota la nit per veure si guanya entrar molt Biden. Sí, jo crec que sí. Sí? Nit de crispetes. I amb... Sí. I cafè. Home, a més cafè, és molt, no? És divertit, perquè molt. Té pinta que serà... Fins a l'última hora no sabrem el què i potser fins l'última hora dies. No sabrem si és el col·lapse de la civilització occidental o no. Perquè això pot passar. No, no sabrem si és el col·lapse però si guanya el Trump. Exacte. Sí. Exacte. Aquell senyor... En fi, Toni, et deixem que... Suposo que tens feina, perquè només falta un quart d'hora per començar el Telenotícies. Nosaltres tornem de seguida amb l'Àlex Martínez Vidal i els consells de Marc Giró. Fins ara mateix. Gràcies. Adéu-siau. Gràcies. Això ens està passant. Som en directe a TV3. Ja m'acompanya el rapsoda de l'actualitat. L'Àlex Martínez Vidal. All right. Thank you very much. Bona nit, Toni. Tinc un notició per tu, Toni. Què dius ara? October is over. L'octubre s'ha acabat. Però en anglès rima, tio. October is over. Que bo que ets, no puc parar de rimar, Toni, no puc parar de rimar. Sí. T'ha passat ràpid, l'octubre? Doncs mira, tinc la sensació, no sé si t'ha passat, que aquest octubre ha durat com 200 dies. I la gent està com més crispada, més desanimada, sí. Amb la segona onada, i no sé si ho has notat, però des de fa dues setmanes tothom arriba tard. Yeah. Una hora tard, en concret, quan quedo més. Raríssim. Que no sigui pel canvi d'hora.
Què va, què va? Això és de la cultura mediterrània aquesta que tenim. En fi, bueno, com que la gent no vol sentir notícies per no deprimir-se, d'acord? Jo porto el resum musical del que ha passat aquest octubre perquè ens deprimim, però amb ritme. O sigui que tu cantant ets més alegre que el Telenotícies. Yeah, all right. Va, I això és el futur, Toni. Jo no pararé fins que el TN Vespre sigui un musical. Telenotícies Vespre, el musical, a la Gran Via de Madrid. Això sí que és que ja, pel que sigui, funcionen millor aquestes coses. És una idea collonuda, sens dubte. Bé, anem a repassar com ha anat aquest mes d'octubre del 2020 amb la cançó del mes. Endavant, Àlex. All right, take care. El diumenge del Montseny arriben tots els pixapins. La dona del Mainat vol sortir al Crims. L'alcalde de Manlleu té una insolació. Bartomeu marxa amb el casquet volador. Tancant els bars, tranquils, tot anirà bé. Excepte si tens un bar, que hauràs de dormir al carrer. Trump està malalt, però surt en cotxe a saludar. Es veu que si ets polític encara pots anar a sopar. Un octubre depriment. S'apropa un nou confinament. Un octubre fastigós. Un tros de merda molt, molt gros. Ja fa un any de la sentència del procés i no sabem quin càrrec té el Pere Aragonès. A Barcelona el rei no té bona acollida. L'exèrcit pinta al cel una bandera destenyida. Arriba el toc de queda i ens prohibeixen anar al teatre. Hauré d'actuar al transbord de la línia 4. També ens han prohibit anar al gimnàs. Algú sap si es pot anar a la cambra de gas. Un octubre depriment. S'apropa un nou confinament. Fastigós, un tros de merda molt, molt gros. Un octubre depriment. Everybody! S'apropa un nou confinament. Un octubre molt obscur. Ens anem a prendre pel sac. Ai! Un octubre... Un octubre depriment, però que també mostra brots verds. Un dels quals és... Ets un brot verd, ets un brot verd. Un brot verd, ja. Quina meravella. A part de ser un cap de brot, també, de la comunicació a Catalunya... És la puta més maca que m'han dit en anys. Ets un brot verd. Cap de brot! Cap de brot, sona malament, però és un elogi. Escolta'm, avui a qui vols aconsellar? Home, ara ja a Joe Biden. A Joe Biden, que està... Biden. Biden. Joe Biden. Que resulta que ara vol ser president dels Estats Units, però bueno... Gràcies per avisar-me. Jo ho vaig fer amb en Donald Trump, per tant, tu veig que ets un mercenari. Vull dir, t'hi porta un rava qui guanyi, no? T'hi porta un rava qui guanyi als Estats Units. Molt bé, perfecte. Perquè és mentida que ens influeixen als Estats Units, a Europa. Ja, és igual. Clar. Guanyi qui guanyi. Vinga, tres consells. Escolta, tres consells. Tres consells per 6 minuts. Això serà un nou rècord. Per favor, això és una meravella. Consell número 3. Això sí que està ben pagat. Aquesta secció sí que està ben pagada. Joe Biden, bueno, la primera cosa que jo li havia de dir a Joe Biden és que no es confiï, que no es confiï, Toni. Com diem a Oklahoma, comprens, no diguis blat fins que no el tens lligat i al sac, no és? Perquè les enquestes l'afavoreixen. Clar. Però... Què? Però no, perquè les enquestes... Tu no pots estar il·lusionat. Ell està il·lusionat, ell vol ser president des de fa molt de temps, sembla que no, però des de fa molt de temps vol ser president. Les enquestes l'afavoreixen. Aquest senyor ja està, ha trucat als decoradors a Washington per decorar-se el despatx oval, ja vol canviar les cretones, té les teles dels sofàs, ja li ha dit que li portin en lloc d'un cap de búfal, que li portin un quadre de Son Polo. Un gall d'indi... Vol imputar el gall d'indi. No, imputar no, indultar-lo.
vol indultar el gall d'indi, aquest home ja està, de president dels Estats Units, ja li ha dit al seu llogater a Washington que, escolta, que el Wednesday, el miércoles, ja estic fora d'aquí. Doncs mira, que no refiï, perquè la Hillary fa 4 anys era favorita a les enquestes el dia abans de les eleccions, si no m'equivoco. Tanta il·lusió, tanta il·lusió, Harry Biden, no és bona, no és bona. Aquest li passa a aquell de l'alcalde aquest dels alcaldes, el de l'Ugo, el d'aquí, tot arreu, que estan posant les llums de Nadal. Calma, calma amb les llums de Nadal, perquè no hem d'estar tots a casa, ficats a casa, i llum a fora i foscor a dintre. No, maca, no. Aquí ja hem d'anar... Foscor a dintre serà a casa teva. Nosaltres estarà... És que amb les llums que hi haurà fora, només obrint-la, ens estalviarem amb l'electricitat a punta pala, perquè hi haurà quantitat de llum a fora. Que està posant tots els ajuntaments, que podrem apagar els llums i veure... Segon consell. Segon consell per John Biden, que Joe Biden... Biden. Bueno, escolta'm, mira, tu posa aquí, tu posa aquí. Tu segueix sent avorrit, però avorrit, avorrit, avorrit com tu ets, que ets l'ocàs del mascle blanc heterosexual. Quina meravella, així ha de ser. Aquest home, no sé si te'n recordaràs tu, que possiblement no, perquè no se'n recorda ningú, va ser vicepresident amb Obama, amb Barack Obama. Bueno, d'això viu, d'això viu. D'això viu. Però esclar, escolta'm una cosa, aquest home, clar, el posava al costat d'Obama i desapareixia, que tampoc és cap mèrit, perquè tu ara entra Obama aquí i desapareixes. Tu poses a Doraemon al costat d'Obama i no veus a Doraemon, només veus Obama. Veus les seves drets, la seva pilota de bàsquet. És grandiós. I també, contrastant ara en els debats amb en Trump, realment es fa veure menys en Biden. És un home, és l'increïble home normal, no? És normal, un home minvant, minvant. Fins i tot de vegades el veus que va desapareixent, desapareixent del debat, desapareixent del debat. Seria com el Montilla de... Home, és el nostre Montilla, Toni, efectivament. El nostre Montilla, aixut de paraula, avorrit, que et mates, que t'adones. Tu aquest senyor el mires ara, ara no, perquè tu has de tornar a casa conduint, Toni, però tu te'l mires ara 2 segons i tu et clapes aquí, pum! A la taula, et clapes. Aquest tio tu el veus al TN migdia, llavors el tornes a veure al TN nit, amb el Covanya, i dius, i aquest tio qui és? Jo ara miro aquí i dic, i aquest tio qui és? Calma! Però l'estàs criticant o no? Perquè dius, aquí li estàs recomanant que continuï igual. Avorrit, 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 i que ens segueix avorrit, perquè nosaltres estem al poble universal, la Terra. N'estem farts de gent amb carisma i gent histèrica. Per histèriques ja estic jo, i per carisma ja estava Ava Gardner, comprens? Ava Gardner l'única que... No volem polítics ja amb carisma. Vinga, consell número 1. Ai, consell número 1 per Joe Biden, quina meravella. A veure, sigues progressista. Aquest és un consell que jo se'ls hi ha de donar. Ui, això és un consell que als Estats Units et pot portar la cadira elèctrica, eh? Segons quins estats del sud. Repite conmigo, progressista. Clar, perquè és que els hi passa d'aquests que volen ser presidents dels Estats Units, que de sobte es van escolant a la dreta i diuen, què li passa a Joe Biden, que està cada cop més tort a la dreta? Perquè ells els van escolant a la dreta. Perquè tota la política americana està tombada cap a la dreta. Tota. Bueno, mira, i aquí l'espanyola també, perdona, que t'ho digui. Sí, Vox estira molt. Mira Pedro Sánchez, que està allà que va a la que et descuides. Vull dir que no és una cosa que els hi passa a molts polítics arreu del món. Llavors, escolta'm una cosa. No, vostè... Tampoc és tan difícil ser progressista als Estats Units. Ara, tu només que agafis la frontera, i que aquesta frontera la tenen des de Lincoln tots els presidents, no hi han renunciat mai, i no separis els fills dels seus pares i mares, escolta, ja la gent dirà que és progressista. Tu agafes i els dius, escolta, jo soc... Doncs no passa res amb el canvi climàtic, que existeix, per exemple. No existeix, el canvi climàtic existeix. Sí, ja està. Exacte. O el canvi també existeix. O l'home ve del mico. O l'home ve del mico. Si dius que l'home ve del mico, als Estats Units és progressista. Clar, clar, l'home ve del mico. Fantàstic, què més vols? Això ho has de seguir sent un. I a més a més, amb el... Calla, que ens faràs fer tard, com sempre. Ai, mira, ja m'he clapat. És que miro aquesta caneta... Demà tornem a 8:45. Gràcies. Adéu-siau. Adéu-siau.